Homenatge sorpresa a qui durant gairebé 14 anys ha estat conserge de la fàbrica. Jaume Valls va anar enganyat al fi de curs de les activitats del Centre Cívic i Cultural, que tornava al programa després d'un llarg període d'absència. Valls, a qui li havien demanat que hi donés un cop de mà, es va trobar que a mig fer l'espai polivalent començava a omplir-se de gent, sobretot representants d'entitats, que res tenien a veure amb el fi de curs. Va ser llavors quan la tècnica de cultura Núria Padró va explicar a Jaume Valls la realitat i va fer-lo pujar a l'escenari. Un vídeo, diversos obsequis i un llibre amb dedicatòria es va composar l'homenatge. La sorpresa ha estat bestial, no m'ho esperava i la veritat és que toca per dintre i seria, vull dir, una mentida si digués que no m'ha fet molta il·lusió. Sí que m'ha fet molta il·lusió, més he vist tota la gent que ha passat per la fàbrica, moltes entitats, molta gent, i la veritat és que em fa feliç, no puc dir que no, i des d'aquí haig de dir moltes gràcies. La iniciativa va sortir dels que treballem a la fàbrica i de moltes entitats, que tothom em deia: si feu alguna cosa pel Jaume, si feu alguna cosa pel Jaume, aviseu, i una mica és clam popular. El 30 de maig va ser l'últim dia de feina, del que ha estat més que un conserge a la fàbrica. Valls, que dijous s'abraçava amb el seu substitut, tanca aquests dies una etapa que va començar a finals del 2010, en un centre cívic on se'l coneixia com l'home dels mil oficis, per la seva faceta de manetes. La 7a edició dels Premis Tardó va distingir Valls com a persona del 2019, per estar sempre a disposició de tothom en organització de qualsevol acte i per no tenir mai un no per resposta en la seva feina de conserge.